Bon vespre, senyores i senyors espectadors. Benvinguts una altra setmana en el programa Sal i Llum. Tota persona té una aspiració màxima que és aconseguir la felicitat en aquest món. Però quin és el camí per aconseguir la felicitat? Bàsicament, tothom pensa que la màxima felicitat és estimar. Però l'estimació té també molt d'àmbits. Hi ha l'estimació a un mateix, que se desenvolupa a través de satisfacció de sentits, el menjar, el beure, la droga... Totes aquestes coses produeixen un plaer i per molts aquesta és la base de la felicitat. Però n'hi ha altres que l'estimació se basa més en l'estimació en els altres. Jo diria que això és la regla bàsica del cristianisme. I els més compromesos del cristianisme, teòricament, toquen a ser els capellans. Per això és que avui tenim en nosaltres un convidat que aspira en el sacerdoci. Es tracta d'un veïnat nostre, un veïnat d'Artà, que està estudiant, ell mos dirà quin curs s'estudia i tot això, és en Xisco Vicenç. Xisco, bon vespre, com estàs? Bon vespre. Tu creus que la felicitat la trobaràs en el sacerdoci? Jo crec que sí. He estat... Ho vaig intuir antes d'entrar, que podria anar per aquí la meva felicitat. He estat una partida d'anys, en guany acabat sisè. He estat feliç i crec que el que m'espera davant pot ser apassionant. Sí. Bueno, la Secretaria del Mitjà de Comunicació de l'Església ens ha proporcionat un vídeo que van elaborar ja fa alguns mesos i aquest vídeo és sobre els estudiants de seminari. Anem a veure la introducció d'aquest vídeo. Decideix que entrar al seminari per una, diríem, per una recerca, de dir, hi ha qualque cosa més, no? Te trobes que a dins de teva experiència de sa vida, no la més cristiana, dins de teva experiència de sa vida, hi ha qualque cosa més. Has de respondre a qualque cosa més, no? I crec que, bueno, per ara estic responguent en aquesta pregunta que me feia. I enguany és el meu primer any aquí, en el seminari, i estic molt content d'estar aquí. És una experiència molt, molt bona i guapa. Sobretot el viure en comunitat. Jo és la primera vegada que convisc en comunitat. Són 6 anys de formació acadèmica. Els dos primers anys són estudis filosòfics, la filosofia. Els 4 darrers és la teologia. I dins aquests anys també se veuen altres coses, no? Història de l'Església, dret canònic, psicologia, llatí, grec, català... Vinc a buscar-te! La jornada del dia del seminari és una jornada que l'Iglesia proposa per acostar el seminari a la gent, a la diòcesi, no? als cristians, en aquest cas de Mallorca, per que coneguin que existeix el seminari, que hi ha uns joves que se preparen per a ser capellans, que hi ha uns joves més petits en el seminari menor que se plantegen quina és la seva vocació, i un poquet aquest és el sentit. No tinc per què acceptar-te. Costa tant. Si el que m'agrada de tu és com ets i ja està. Vinc a buscar-te. No et pots amagar. No et pots amagar. Vine a trobar-me. T'estic esperant. Jo t'estic esperant. Ja m'està bé saber què passa al món, però i tu? Tu com estàs? Tanca la tele, crec que és millor parlar que semblar dels babaus. A la nostra vida no passa el que passa als serials. Però els protagonistes som tu i jo i som reals. Vinc a buscar-te.
pots amagar. Som un grup de joves, amb formadors, anem a la casa de l'església a estudiar, no relacionem amb molta de gent, amb cristians, no? I vulguis ser això, t'encoratja i t'anima. I mitges veritats que tot sovint ens hem d'empassar. Què és autèntic, quin és el repte que ens mou? Té molt a veure segur amb el mot amistat. I que aquest dia les parròquies, les comunitats, s'aprega per els seminaristes i s'aprofita allà on els seminaristes són a les parròquies, aprofiten per donar testimoni, per contar la seva experiència. Un dia, Xisco, te vas demanar què vols de mi, Senyor. Com sentires aquesta crida i què respongueres? La crida molt clara no la vaig sentir, puc dir mai. És a dir, sempre han estat intuïcions, flaixos, petites espurnes de dubte i de crida. Vaig sentir, jo puc dir, des de petit, la vocació que m'ha dit bé, estimar. I en els 18 me vaig decidir, me vaig tirar a la piscina, sense saber nedar quasi, de dir, i si estimàs com a prevere, com a capellà, què podria passar? I vaig entrar en el seminari a provar-ho. O sigui, que la vocació clara no se veu, sinó com a conseqüència d'un procés. No? Sí, és a dir, la vocació la veus en el final d'un procés que no acaba mai, per tant, és una tasca que va de fer dia a dia. És a dir, no, jo sempre dic, quan xerren qualque jove, dic, Déu no vos cridarà en el mòbil. No és tan clar i tan llampant com una cridada o un missatge en el mòbil. Sí. Un poquet de més feina, però és meravellós, sí. Per anar descobrint. En aquesta pregunta també contesten els teus germans. Anem a veure un altre bocí d'aquesta resposta. No podem entendre, crec que avui, el capellà com aquella persona que està dins la rectoria, esperant que li vagin a tocar la porta, esperant que li vagin a demanar no sé què. El capellà és aquell que està al mig de la gent, al mig del poble, al mig de la barriada, i hi està en nom de Jesús, per testimoniar l'estil de Jesús. Jo crec que avui en dia, per mi, els capellans són més que mai necessaris. I sé que diguent això, dic el millor que apareixca com una barbaritat, perquè precisament el popular que se mos diu és que no feien falta. No feien falta, el millor, un capellà arraconat. No, això no. Però no ha fet falta mai. Ara, un capellà que acompanya al mig de la gent i que ajuda la gent a trobar Jesús i a trobar sentit a la seva vida, jo crec que això és molt necessari. Que no, que te diguin i això de capellà, i ara per què? I en què ve? Si ningú s'hi fa i això de la cel i no s'entén. I fa un poc de mal a vegades qualque comentari, però normalment, o jo l'experiència que tinc, no ha estat de gent que a la cara te digui de mala manera, sinó que sol ser més com un diàleg i clar, quan hi ha un diàleg, tu pots exposar és la teva opinió, el que creus, per què te fas capellà? Per què vol viure una vida de capellà? I clar, sempre que hi ha aquest respecte, dona peu a que tu puguis explicar i vulguis que no, també enriqueixis en els altres per veure aquest canvi de mentalitat. Estem parlant amb en Xisco Vicenç, aspirant en el sacerdoci. Hi ha circumstàncies que són més propícies, més beneficioses perquè nesqui una vocació. Quines creus tu que són aquestes circumstàncies? Jo crec que un hàbit familiar de proximitat a Déu ajuda molt. No és determinant perquè a casa meva sí, han estat creients, però no massa practicants, però hi pot ajudar,
jo crec que el principal perquè neix una vocació es neix és conèixer l'amor. És a dir, si coneixes, si tens experiència d'amor, d'amor rebut, d'amor donat, això és el brau de cultiu de on pot néixer una vocació. I si és una família que sigui molt religiosa, no necessàriament... Això, sense cap dubte, ajudarà i propiciarà, crec jo. Hi ha cap capellà dins d'aquest procés que ha influït directament en la teva determinació? N'hi ha. És a dir, és qui un poc em va donar a conèixer el seminari, en aquell temps encara era seminarista, i ara ja és capellà, que és fill del poble, que és en Josep Ramon. Sí. I també anar coneguent altres capellans, com el rector d'Artà, en Antoni Morós, o en Jeroni, que també quan anava a l'esplai el coneixia, en Toni Vedell, de Palma, que ara està estudiant. És a dir, han anat, dins cada època hi ha hagut un referent en el qual per a fixar-s'hi i tenir a bon povar d'aquesta experiència. Què te diu la gent quan els dius que estàs en el seminari? Te veuen com un bitxo raro? A primera vista, sí. A primera vista te miren de cova d'ull, com que dir, ara de bon m'haurà sortit aquest lot, com que el seminari per capellà, que és això, no, això no és normal. Sí, no, algo raro. Això no és més usual. Però bé, després, en so tracte quotidià i que dones a conèixer així com ets i veuen que no ets un bitxo raro, sinó que ets un al·lot de 24 anys, com qualsevol altre, però que s'ha fet unes preguntes i les hi ha donat resposta. I els joves de la teva edat, que lògicament, en termes generals, duen una línia totalment oposada o diferent de la teva, que te diuen? Primer me miren com que dir, tu estàs loco, per començar. Això és el primer que els passa per dins del cap. Després no t'ho diuen a primeres per la vergonya, però després ja t'ho diuen. Tu no estàs massa bé. Però després veuen això, és a dir, un compromís. Un jove crec que si veu coherència no t'aprèn malament. És a dir, si tu tens una coherència de vida i demostres ser una persona normal i propera a ells, no t'has de separar, no t'has de fer fora d'ells. Ells volen que estiguis a davant ells. Tu creus que en termes generals el celibat és una trava per entrar, o sigui, per aspirar en sacerdoci? És un qüestionament gros. És a dir, perquè, vulguis o no, tots tenim aquesta aspiració de tenir una família, de tenir uns fills, de poder formar un nucli familiar. Veus que mira, sí, tant de bo pogués tenir una família, però tampoc no m'ha creat massa problemes mai, sincerament. Sí. És a dir. Anem a veure un altre moment del vídeo de la Secretaria del Bisbat, en què els teus companys d'estudis mos parlen d'aquesta experiència i de com va néixer la seva vocació. La verdad es que yo creo que siempre hay angelitos en el camino, porque que yo esté aquí en el seminario es una cosa que ni siquiera yo me explico. De un día para otro me invitaron a un campamento de monaguillos. No era ni monaguillo ni nada, pero me invitaron, fui y yo siempre le llamo, allí conocí a Jesús. Y de allí en adelante pues pasé por el seminario menor y hasta este año que he entrado. Sí, supos que com molt de seminaristes també, a casa meva no ho acceptaven i en un començament vaig tenir que anar amagades, però totalment no. Jo havia de mentir a casa meva per poder anar al seminari i aquelles vegades que podia. A poc a poc vaig poder aconseguir que ma mare me recolzés un poc i a vegades m'ajudava, però no les tenia totes. I el moment de haver comunicat a meva que volia entrar en el major va ser molt dur, molt difícil, perquè fa por de la reacció que pot tenir ton pare o ta mare a casa teva. I me va sorprendre molt. Pensava que seria molt pitjor i hauria una catàstrofe. No va ser per tant, però va costar que ho acceptessin. Però a poc va aconseguint. La família, mi família no és que fueran los que me hicieran topar con la iglesia, porque no es practicante, ¿no? Y cuando, bueno, conté esto en mi casa, fue un poco sorpresa, ¿no?
pero siempre yo he tenido la familia que me ha apoyado y me anima a seguir. En el seminari vosaltres feis una vida de comunitat. Com se desenvolupa aquesta vida de comunitat? És difícil? Té problemes? Bé, tota vida de comunitat té moments molt bons i moments no tan bons. És a dir, perquè és una convivència d'unes persones, nosaltres sempre dic, som una família que no mos han triat, és a dir, tots tenim una vocació, però arribem sense saber de on venim. I per tant, sempre. Però, en general, sempre hi ha hagut molt bon to. És a dir, mos endull molt bé i mos tolerem si qualcú té qualque mania, però la veritat és que he estat molt, molt feliç dins del seminari i he conegut gent magnífica. La vida de comunitat sempre suposa haver de compartir feines, no és així. No hi ha problemes de dir jo he fet això i tu no has fet allò, o a mi me toca fer això i m'hauria de tocar fer una altra cosa. Què és el que tu fas per allà, com a tasques comunitàries? Les tasques més o mancos les tenim un poc estructurades, és a dir, mos toca escurar. Nosaltres un pic cada setmana tenim un parell de torns. Jo fins en guany he duit el càrrec de l'economia, he estat un poc l'econòmol del seminari, de les quatre comptes un poc clars. Sí. I aquí més o manco tots complim la nostra tasca. De vegades un any toca una d'un poc més feixuga, quan pugui ser de cuiner, que no és que cuinem, tenim una cuinera que m'ho fa boníssim totes les coses com són, sí. Però hem de fer de pinxers. Sí. I d'altres, la millor, un poc més bona de dur, com la meva, que me va tocar sí, l'any passat. Sí, l'economia. L'economia. Bueno, i doncs, vegem ara un moment d'aquesta vida de comunitat allà en el seminari. Crec que viure en comunitat ajuda molt a créixer. Com a persona, ajuda molt a créixer. Perquè ja no és el mateix que viure que estar a casa teva. Ja has de tenir altres coses en compte. Com per exemple que tots són persones i un moment o l'altre poden tenir certes coses que mos han d'aprendre a sofrir mos els uns als altres i a vegades no és fàcil. I sempre una comunitat, com més són, ventura més, a vegades més dificultat poden sortir. És una experiència molt bella si saps entendre. Si te saps entendre tu, si saps entendre els altres, hi ha un respecte mutu molt, molt, molt guapo. La convivència a veces es un poco complicada, porque en mi casa podía, yo qué sé, pegar un grito e irme a mi habitación, y aquí hay que estar en convivencia con todos, ¿no? Toda convivencia té seus pros i seus contras. Pot haver conflictes, que és el més normal, tots som humans i sempre hi ha qualque cosa d'una persona que no t'agrada i votes, no? I un dia que estàs un pas més susceptible i uf, és la mínima. Però és un altre ambient, de més de germanor i ho vius d'una altra manera, no? També s'ha de saber rompre mal-los, però sí que és bo que viure de vora aquells que en saben més, no? I el que té de peculiar aquesta comunitat és que cada any canvia. No és com ara, per exemple, una comunitat religiosa, que sempre són els mateixos, sinó que cada any són quasi canvia bastant de gent. Per exemple, en guany, que n'han entrat quatre, això ha oxigenat o ha canviat el seminari, volguen que no. I això també du un cert dinamisme. I fa que estiguis com a més actiu, no ho sé, i veus molt de punt de vista diferents. En el teu Pare, del Fill, de l'Esperit Sant. Amén. Pare celestial, siau per ahir, per aquesta taula fraterna, i ja que l'home no viu només de part. Estem parlant amb en Xisco Vicenç, que és un aspirant en sacerdoci, que està estudiant en el seminari. Hi ha moments, jo suposo que no sempre estàs estudiant, després de l'estudi en parlarem després, però en els moments d'oci, és a dir, quan no feis tasques comunitaris ni estudieu, quin és el vostre oci? En què vos dediqueu? Aneu a fer marxa nocturna o a fer... No, però
de qualque pic sortim a fer una copa per Varadero, per Bosc, per dir això, hem sortit qualque vespre. I en el cine també hi anau? És clar, és a dir, en el cine sempre, si fan una pel·lículeta així que mos agradi, sí, aprofitem i pegam un vot, o, sí, o a partir des, per dins del seminari, qualque joc de taula, amb dues pilotades a la plaça, amb un meló, anant a l'aire de les finestres, això sempre. Sí. Però sí, tenim els momentets de... d'oci. D'oci. Anem a veure amb idò aquests moments d'oci del seminari. Feu-nos desitjar la vostra paraula i el vostre rei, ara i sempre, per Crist Senyor nostre. Amén. Pare, fill, espírit. Amén. Amén. És una carta oberta feta més amb el cor que amb el cap i que m'ajuda a explicar-te el que he sentit. T'he sentit tan propera i tan oberta que no et reconec sense la força que la història t'ha donat. I cal canviar la imatge i ser valent a l'hora de jutjar, i cal posar-se al dia si vols ser actual. No pots donar l'esquena i tanca els ulls al que passa al teu costat. No pots tancar les portes a ningú. Has d'acceptar aquell que et critica i l'has d'estimar sense deixar de ser model del que creiem. Potser canviar l'estil i acceptar les propostes de futur. Potser caldrà que ens arrisquem tots un xic més. I això és una història d'amor entre la gent que creu en tu, la gent que és força, que dona vida i que és optimista. Deixar-ho tot i caminar, i és que el futur començarà. Sí, bé, tens la possibilitat, se m'ha donat la possibilitat de seguir en l'esport. Jo abans d'entrar a fer waterpolo, bé, encara en faig, en menor mesura abans feia... tenia més temps i podia fer cada dia, i era un entrenament més estricte i fer competicions nacionals. En guany circumstàncies no, de l'equip no se fa i me permet cedir un poc, no entrar tant. I a més, pues, he començat una altra etapa dins el waterpolo, que seria arbitrant. La teva força és la mirada d'aquell jove que no entén que ens posem tantes traves per seguir endavant. I això no són sopars de duro, és el món que està esperant. Cal que treballem més en lloc de xerratant. I això és una història d'amor entre la gent que creu en tu, la gent que és força, que et dona vida i que és optimista. Deixar-ho tot i caminar, i és que el futur començarà quan tots ens adonem que hem de tornar a néixer. No, no, que hem de tornar a néixer. És evident que un que se prepara per ser capellà ha de tenir una relació molt especial amb el Senyor Jesús, no? I això és l'experiència del seminari. Això passa per una vida en comunitat, amb altres companys i amb els formadors, això passa per una vida espiritual i després passa per una formació humana, una formació intel·lectual i també una formació una miqueta a les parròquies. Els seministres cap de setmana no estan en el seminari, sinó que van a les parròquies per aprendre una miqueta, veient un capellà que està de rector a la parròquia, quin és el seu futur, no? En sos joves, en sos més grans, en sos nens, de vora un altre capellà que ve a ser un poc com el mestre. No, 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 i això és una història d'amor entre la gent que creu en tu, la gent que és força, que et dona vida i que és optimista. Deixar-ho tot i caminar, i és que el futur començarà quan tots ens adonem que hem de tornar a néixer. No, no, que hem de tornar a néixer. No, no. Un dels capítols importants de la vida del seminari d'un aspirant al sacerdoci, sense cap dubte, és la formació. Jo veig que els capellans tenen uns estudis i tenen una base intel·lectual important. Jo crec que això, crec que se li dona la importància que toca
jo voldria que mos explicassis què és el que estudiau allà. Supos que no només vos deuen ensenyar a dir missa. No, això, de vegades, nosaltres fem la broma que és el que menys mos ensenyen i n'hem d'aprendre per el nostre compte. Sí. Allà hem d'entrar amb estudis secundaris acabats, és a dir, en la selectivitat on s'aprova dels 25 anys d'accés a universitat. Això són els requisits mínims. Sí. I després tenim 2 anys que tenim de filosofia, que són sobretot assignatures relacionades amb filosofia, història de la filosofia, metafísica, tot aquest món. Sí. Ètica, ètica, antropologia, lògica, teoria del coneixement, tot aquest gruix. I també una sèrie d'assignatures complementàries, puguin ser història, psicologia, sociologia, llatí i grec, una sèrie de matèries complementàries que no són pròpiament filosofia. I després, 4 anys posteriors són de teologia, que aquí ja hi ha, sí, teologia automàtica, és a dir, trinitat, cristologia, pneumatologia, eclesiologia, que són un poc els troncs grossos i els fonaments. D'altres també un gruix molt important de Sagrada Escriptura, és a dir, estudiem la Bíblia, no la llegim, com de vegades me demanen, que és que vol de llegir la Bíblia tota. No, és a dir, home, si la vol llegir, massa bé. El que passa és que estudiem els llibres, composició, un poc de què volien dir, com se varen formar, sí. Tot això. I després també el bloc de moral i de pastoral, d'aquestes assignatures que també són importants. Sí. Hi ha professors que se dediquen exclusivament a vosaltres o vosaltres anaven a centres d'estudis teològics? Nosaltres estudiem en el centre d'estudis teològics, en el CETEM, que li deia. Sí. Que hi ha una sèrie de professors que ens donen assignatures i això és compartit no només pel seminari, sinó també per noviciats d'ordres religioses o també gent que ha començat a estudiar una altra facultat que després ve aquí. Perquè pel món laic se va crear SISUCIR, que és un Institut Superior d'Estudis de Ciències Religioses, que és formació específica per laic. Però quan vosaltres acabau la carrera no teniu la llicenciatura en teologia? No, nosaltres és un poc curiós perquè eclesiàsticament som batxillers en teologia. Sí. Per tenir la llicenciatura en teologia hem d'anar a estudiar una facultat. Normalment se va a Barcelona, a Comillas, a Roma. O sigui que en el centre d'estudis aquí no se dona la llicenciatura? Se dona la llicenciatura civil amb estudis eclesiàstics, per mi que té aquest nom, si no vaig errat. Sí. És a dir, has de fer un examen que li deim l'examen de síntesi o les tesis, que jo l'he fet aquest juliol passat, i després d'això tens una titulació de llicenciatura civil en ciències eclesiàstiques, que és una llicenciatura com qualsevol altra que se dona a una universitat espanyola. O sigui que el que passa és que no tens títol de llicenciatura en teologia, aquest altre nom. I tu quin és el curs que fas ara? Jo ara he acabat 6è. Jo ara ja he fet l'examen aquest de síntesis i ja d'estudiar s'han acabat els estudis. Ara me toca l'any de prediaconat, que deim. Sí. O sigui, després de 6 anys has de fer un altre curs per ordenar-te de diaca. Exactament. És a dir, és un curs perquè mos entenguem són les pràctiques. És a dir, ara estaré destinat a Campos amb en Francesc Monà. Ah, sí? Que és Manacorí. Manacorí. Sí. I ell s'encarrega de Campos i Ses Salines, aquestes dues parròquies, i aquest curs de prediaconat estaré amb ell, viure amb ell, a la rectoria Campos, per també un poquet tocar i viure l'ambient de parròquia més directament durant tota la setmana i per m'ordenar de diaca i de prevera, si Déu vol. Bueno, sobre tot aquest tema de la formació, anem a veure unes altres imatges dels teus companys de seminari. De la part de la formació que duim aquí no és un camí de roses, perquè sent formadors també han de dir, uep, per aquí no vas bé. S'intenta dur el millor possible. T'ajuden, té molta ajuda per part dels companys, dels professors, dels formadors. Bueno, són moltes assignatures, així mateix, i són 6 anys. I arribam a tenir una visió molt global de lo que és, sobretot, la teologia, perquè filosofia n'estudiem, però no tanta. Hi ha més importància. Està bé tenir una base filosòfica per després entrar a la teologia. Estic molt content de la formació que se dona aquí, de l'aprenentatge, estudi, formació, i amb els companys m'hi trob fabulosament, molt bé. Jo me dono compte, ara que ja fa 6 anys que estic aquí, des de quan vaig entrar fins ara, hi ha hagut un canvi.
a dins mi. La meva, el meu coneixement, els meus coneixements de lo que hem anat estudiant han crescut, volguem o no, han crescut. I això, clar, a l'hora de la praxis ajuda molt, perquè un, ja que nosaltres també hem de saber predicar, té més elements per saber explicar les coses. Si s'estudies una de les parts importants del dia a dia. És a dir, de fet, ja que tenim 4 hores d'estudi a classe i després, hem de, com a tota carrera universitària, hem de fer moltes també aquí, en els quartos, al escriptori, per poder dur al dia tota la tasca. I és un poquet preparant-nos per dia de demà, sortir preparats i saber de què hem de xerrar i com xerrar-ne. Quan ja hem acabat els estudis, és el que dèiem la tesina, la síntesi teològica, que un tribunal ens examina de les 40 tesis, que són una síntesi de la teologia que estudiem. I això se fa al final de tot, quan ja hem acabat la convivència en el seminari. Estem parlant amb en Xisco Vicenç, seminarista, aspirant en el sacerdoci, veïnat nostre d'Artà, que m'ho està explicant un poc la seva vida. En el seminari també li donau, suposo, importància a la vida pastoral, que dirien què és el que heu de, què és el que heu de fer el dia de demà. Com estudieu o com vos prepareu per aquesta vida pastoral? Bé, sobretot són en tres moments. Els primers són amb estudi de signatures relacionades amb el món pastoral, és a dir, de part de teologia pastoral, o catequètica, o fins i tot un poc de dret canònic per no fer massa d'ois, és a dir, no per saber-ne molt, però sinó per no fer massa desbarats. Se lleix de l'Iglésia. Exacte. Sí. Això seria un primer moment un poc més teòric. Després tenim un segon moment, que és durant els 6 anys de seminari estem destinats a una parròquia, on hi anem els divendres, hores baixes i dissabtes, més que ajudar, perquè l'ajuda que poden donar és poqueta, un dia i mig, si a veure com és el funcionament i la marxa d'una parròquia, com pot anar, i també conèixer diferents realitats, procurar alternar Palma amb part forana, o amb altres activitats com puguin ser delegacions o centres, i després, en el que hem dit abans, de l'any de prediaconat, que ja és una formació més específica i més concentrada. Si tu haguessis de triar dins la vida pastoral una àrea determinada, catequesis, predicació, missió, per quina te definiries? Per quina triaries? Jo, el món que m'agrada més és, sense cap dubte, el món juvenil. Infància i joventut. És a dir, sempre he fet catequesis de confirmació, per tot aquí bon estat, em faig ara, i és un món que m'apassiona. És a dir, també he procurat anar tastant, i de fet, enguany provarem en aquest món de la missió, a veure què tal, sí. A veure què tal és i com m'hi puc moure, perquè si el dia de demà el bisbe troba bé en via amb mi, vora saber més o manco en quin terreny o trepitj, però jo qui vol mimar com a peix a dins aigües, a dins el món infantil i juvenil. Fa alguns anys que hi havia bastants de grup d'esplai a dins les parròquies. Sí.
però això pareix que actualment ha de caigut un poc. Aquí a Manacor tenim el grup d'esplai de Guirrey, que es lleu amb tu i vas estar. Ja vaig estar des 12 anys fins a les 19, que vaig haver de partir a Sant Llorenç, que me canviaren de destí, no? Sí. Són grups que és vera que pareix que hi ha hagut un, no una, de, no una minva, però sí un estacionament, com que pareix que no hi ha moviment ara. Jo crec que això serà temporal, és a dir, jo conec segons quines parròquies que ara neix qualque coseta, el que passa que encara no està institucionalitzat, no està, encara no té la força que em pugui tenir Guirrey aquí, que és un esplai històric i, sí, i amb una força que és ja que voldríem molts. Jo el que he sentit comentar que el problema no està en que no hi hagi infants o al·lots que vulguin anar a l'esplai, sinó en la manca de vocacions de monitor. Això també és molt. Això és moltíssim. La manca de vocació en el compromís. I és cap i al fi és el problema que tenim en el seminari. És a dir, a diferents nivells, com clar està, però el compromís, és a dir, els monitors, que són uns joves que cada dissabte, com a mínim cada dissabte, dues hores de matí, hagin sortit de marxa o no hagin sortit, han d'estar donant escall en sols al·lots, que els al·lots no s'avorresquin. Tres monitors per 20 i pico de lots, que quan ho dius, no sé com les podeu manejar, si jo que m'hi ve amb un ja entenc que bastament. I dius, però bé, ho duim. Sí. Després, reunions per preparar, anar a comprar i anar a treure temps del teu temps lliure, sempre és complicat. Sí, suposo, i això un esforç. És difícil trobar gent sí, voluntària. Però ni bueno, anem a veure què mos diuen els teus companys sobre la vida pastoral. Silenci, una mirada, un adéu, una rialla, una música que arriba al fons del cor. Un record que torna a néixer, un amic que ajuda a créixer, un silenci buit que fa sentir-te sol. Un camí sense sortida, una nit que et cau a sobre. Lo que sí tengo claro es que donde me encuentro mejor es trabajando con niños, jugando con ellos, ayudándoles, enseñándoles. Vamos, también en el seminario tenemos cada uno una tarea social. En mi caso me toca ir a Belén, un sitio de niños que están en acogida, bueno, que las monjas los cuidan. Nosotros vamos allí, les ayudamos con las tareas y yo creo que mi vocación pasa un poquito por aquí. Per ser valent, per trobar-te cada dia, per lluitar i néixer de nou. La meva parròquia és parròquia de Lloseta. Res, jo, entre les poques coses que faig, una és estar dins el grup d'esplai de la meva parròquia, ajuda en el que puc, estic en el grup dels més grans, d'entre 14 i 15 anys. I donar les gràcies a qui t'ho ha donat, deixaré. I després, els diumenges de matins, intentam, en sos nin de catequesi, fer una celebració de l'Eucaristia una mica per ells, no? I ajudar en so cant i en sa companyia, vaja. Crec que una de les qüestions que han deixat per lo darrer i que Pontura hauria estat la primera que no hauríem de parlar, és la vida de pregària, la vida espiritual. Perquè sempre parlem de fer moltes de coses, però diuen, bueno, i és moments de silenci, és moments de pregària. Quina importància, quin lloc ocupa la vida espiritual a dins del seminari? També és un dels elements vertebradors de la vida comunitària, és a dir, és un element que necessita la importància, necessita temps dins l'organigrama diari. És a dir, és un element vital
és com s'alanar, és veure que ho fem sense donar bona compte, però quan no ho fem, m'ho donem bé compte, és a dir, quan tenim set i no trobem aigua, bé que passam, bé que mirant de troben. La pregària és per l'estil. Hi ha moments en el seminari, ja mos preparen per les dues pregàries, diguéssim, oficials i reconegudes a nivell universal, com són laudes i vespres, o també és moment de l'Eucaristia, comunitàriament, però també d'altres moments lliures que nosaltres tenim una capella disponible les 24 hores del dia, perquè en el moment que vulguis anar a fer un momentet de silenci o estar davant del Senyor i puguis anar sense cap problema. Però pregària comunitària hi ha laudes, vespres i l'Eucaristia. L'Eucaristia que la feix diàriament, també. Sí. Nos veurem un moment d'aquesta pregària. Bueno, aquesta sala que tenim en el seminari, aquesta capella, és un lloc molt important del seminari, sobretot de cara a la nostra formació, perquè com que hem de ser capellans, si Déu vol, i la oració és una cosa molt important que ha de tenir tot capellà. La pregària mos acosta molt més a Déu i per això ja des del seminari convé que duguem un bagatge. Sabem que hi ha l'oració que és obligatòria per capellà i que s'ha de complir, però que contacte amb Déu és ben necessari. I clar, ja des del seminari convé començar. El seminari te procura no només una formació acadèmica, sinó també una formació espiritual, no? I això vol dir que un s'ha de preocupar espiritualment de que la teva fe vagi augmentant, no? I sempre constantment demanar a Déu que, bueno, ens augmenti la nostra fe. No? Aquest sentit jo he notat un canvi personal, no? Ja dic, des de primer que vaig començar fins ara, no? Antes tenia més dubtes que ara. Vaig veure que aquesta era la lectura escollida per avui, vaig pensar, això és un regal, perquè m'ha agradat com a ell el dit, perquè aquestes paraules, aquestes paraules que ja he escoltat, ja recordo que he fet un camí molt fort amb aquestes paraules. Quan jo he sortit del seminari, les pronunciava, però no me creia. Deixa'm explicar això. Això de que demanes lloc temps, de tant que ser que toca... Que és el que he d'exercir, com a sacerdot, no? Doncs tres funcions són les bàsiques, les d'un sacerdot. Una funció d'ensenyar, una funció de santificar i una funció de regir. Ensenyar en la paraula de Déu, santificar en sots sagraments, sobretot en l'Eucaristia, i regir en la caritat una comunitat cristiana. No? Aquests són els tres grans eixos. I la disponibilitat t'obliga a no definir molt, no? A lo que l'Església t'emani, per boca del bisbe i del seu equip, a lo que has de fer. No? Has insinuat antes que te'n vas al Perú. Vaig al Perú. Per l'amor d'aquesta nova experiència futura. Experiència, no? Exacte. Com va néixer aquest assumpte? Sempre que... Quan un entra en el seminari, sempre veu companys que se'n van un mes aquí en el Perú, un mes a Hondures, també tenim missió a Burundi, però l'idioma és un poc més complicat, però almenys diria un mes. I sempre tens aquesta espineta de dir, si jo hi podré anar a calcany. I enguany se me va oferir l'oportunitat, és a dir, havia acabat els estudis, no tenia res pendent, per setembre tenia un estiu que en principi no el tenia buit, varen dir, te fa pla anar en el Perú amb un grup de joves que també parteixen, i vaig dir, endavant. I m'ho anirem un mes, partim demà vespre i tornem per Sant Bartomeu. Per Sant Bartomeu serem dins l'avió que tornarem. Sí. I anem allà a la missió que té Mallorca Missionera, que duita conjuntament entre Mallorca i Menorca, i un poquet... I quines són les tasques que fareu allà? Allà, sobretot, seran conèixer, perquè clar, en un mes no tens massa temps per fer, és més conèixer la realitat que hi ha allà, per si és dia de demà, tenir vols d'anar més... més llarg temps, en el meu cas, es preveu i solen partir 5 anys, ja veure si el dia de demà venim i hi partesc. Però són visita de comunitats que hi pugui fallar, que s'encarreguen de realitats
d'infància, de malaltia, de medicament, de persones majors. Després també hi ha dos orfenats, un de nins i un de nines, que hi donarem una mà més directament, això aquí, en aquesta banda, sí. Per mi que s'hi diu Caritas Felices, si no recordo malament. Després també hi ha un dia destinat a la visita de caseríos, que són llogarets a la muntanya, que potser només hi poden passar un pic cada 15 dies o un pic cada mes, que són petits establiments de potser 30-50 persones, i anirem visitant diferents llocs d'aquests. I aquesta serà un poc la dinàmica. Sí. El tema de les vocacions és un tema que al bisbe li preocupa moltíssim. No te pareix que hi ha com una certa incoherència que se parli tant d'anar al Perú quan aquí hi ha mancances i mancances greus? Perquè tu saps que molt de preveres pareixen com Espíritu González, que van d'un sí, iglesi a l'altre dia en missa. Exacte. Arribaran les vocacions de Latinoamèrica va de venir aquí? De fet, si no record malament, a Eivissa ja hi venen. És a dir, no ho tenim tant en fora, en aquesta realitat. Jo crec que és vera, que sempre deim el mateix que a Mallorca, hi ha molta missió per fer, i és vera. Hi ha moltíssima de feina per fer, però no mos poden tancar a dins nosaltres mateixos. Ja som una illa i ja tenim problemes per sortir de fora de Constitució. Sí. Però crec que un iglesi mai se pot tancar i mirar se seguir a ella mateixa. Ha de ser una realitat d'obertura i d'explosió. És a dir, després de Pentecosta, els apòstols hi van estar lo justet a Jerusalem com per aclarir-se una miqueta, s'escamparen que va fer por. Un iglesi, com més s'escampi, més alenarà, més respirarà, i jo crec que més se nutrirà. I per tant, jo crec que la realitat missional és necessària. És necessària. Malgrat tinguem carestia de preveres, com ja veiem. Bueno, se mos acaba el temps. Una darrera paraula per encoratjar aquelles possibles vocacions, aquells joves que en aquest moment puguin tenir qualque dubte, i que les donis una sampantada per venir-vos a fer companyia. Jo no diré res nou. Et la frase més repetida de la Sagrada Escriptura i et la frase que m'agrada més. No tingueu por. És a dir, és una realitat apassionant, és a dir, és una aventura. És com he dit en el principi, és tirar-se a la piscina sense saber nedar. Però els resultats poden ser meravellosos. No és, el seminari no és una fàbrica de capellans que n'entra un i automàticament surt capellà després de 6 anys. No. És un lloc per pensar, per discernir, per ajudar-nos entre tots. És a dir, des de que jo vaig entrar, n'hi ha hagut tant d'ordenats com que han deixat el seminari i m'orduim igualment tots, feien-se perillos. És a dir, no és que queden breats a pensar en... Això no seria sa. És a dir, un seminari és un lloc de discerniment. Està obert, de pinta ample, perquè la gent pugui venir i tastar-ho al manco. Jo me n'hi vaig anar per un any de prova, un any revisable i prorrogable, i he acabat. I si Déu vol, d'aquí un anyet acabaré de tot. Sí. Molt bé, i doncs estàs d'enhorabona. Moltes gràcies. Xisco, moltíssimes gràcies per tot el que mos has dit i per la mica de coratge que puguis donar a aquells joves que puguin sentir aquesta miqueta de flama d'aspirar a el que és el sacerdoci i aquesta entrega cap en els altres. I a vostès, espectadors, vos despedim ja també perquè el nostre programa s'acaba. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. La setmana que ve tornarem a ser aquí. I vos deixam en els moments finals d'aquest vídeo que generosament mos ha deixat la Secretaria de Mitjans de Comunicació del Bisbat de Mallorca. Bona nit i fins la setmana que ve.
Montserrat Seminari, volguem que no, és una comunitat d'estudiants. I tot se centra en l'estudi, que és una cosa molt important, és una part molt important de la formació del futur prevere. Però clar, nosaltres estem més cridats a estar a una parròquia, volguem que no. I clar, més il·lusió fa, perquè ara de la parròquia només veiem el cap de setmana i volguem que Cremel·lo se fa molt curt. I no és el mateix estar allà a una parròquia, que hi ha tot el seu dinamisme, tots els grups, totes les misses i la gent, el que pugui haver, les llars de gent gran, els escoltes, l'esplai... Clar, és tota una dinàmica molt diferent. I sí, fa molta il·lusió començar ja, com toca. Vull néixer de nou, desterrar hipocresies, trobar aquell camí que em fa ser i em fa lliure. És l'esperit del Senyor que em farà néixer de nou. De nou. Però els pares són bastant feliços. I veig testimonis de gent que m'ha va davant, ja no tant capellans majors que són feliços, sinó capellans joves, que no fa massa temps que no estan ordenats, i les veus que són feliços en el seu ministeri, en la feina, en la tasca que estan duent, estiguin a l'àmbit on estigui. Això, estiguis en el lloc on estiguis, el cap i el fill, lo de menys, però lo important és el ser enmig dels altres. I quan tu descobres que Jesús és el seu gran amic, després el cridaràs a capellà o el cridaràs a una altra cosa, però serà feliç. I perquè l'amistat amb el Senyor, descobrir que Déu m'estima, això pels cristians és garantia de felicitat. Vull néixer de nou, desterrar hipocresies, trobar aquell camí que em fa ser i em fa lliure. És l'esperit del Senyor que em farà néixer de nou. Filosòfic, la filosofia, els quatre darrers és la teologia, i dins aquests anys també se veuen altres coses, no? Història de l'Església, dret canònic, psicologia, llatí, grec, català... Vinc a buscar-te! Vine a trobar-me! La jornada del dia del seminari és una jornada que l'Iglesia proposa per acostar el seminari a la gent, a la diòcesi, no? als cristians, en aquest cas de Mallorca, per que coneguin que existeix el seminari, que hi ha uns joves que se preparen per a ser capellans, que hi ha uns joves més petits en el seminari menor que se plantegen quina és la seva vocació, i un poquet aquest és el sentit. No tinc per què acceptar-te, et costa tant. Si el que m'agrada de tu és com ets i ja està. Vinc a buscar-te, no et pots amagar. No et pots amagar. Vine a trobar-me.
saber què passa al món. Però i tu, tu com estàs? Tanca la tele, crec que és millor parlar que semblar dels babaus. A la nostra vida no passa el que passa als serials. Però els protagonistes som tu i jo i som reals. Vinc a buscar-te, no et pots amagar. Som un grup de joves, en formadors, anem a la casa de l'església a estudiar, no relacionem amb molta de gent, amb cristians, no? I vulguis o no, això t'encoratja i t'anima. I mitges veritats que tot sovint ens hem d'empassar. Què és autèntic, quin és el repte que ens mou? Té molt a veure segur amb el mot amistat. I que aquest dia les parròquies, les comunitats, s'aprega pels seminaristes i s'aprofita allà on els seminaristes són a les parròquies, aprofiten per donar testimoni, per contar la seva experiència. Un dia, Xisco, te vas demanar què vols de mi, senyor. La Secretaria de Mitjans de Comunicació de l'Església ens ha proporcionat un vídeo que van elaborar ja fa alguns mesos, i aquest vídeo és sobre els estudiants del seminari. Anem a veure la introducció d'aquest vídeo. Decideix que entrar al seminari per una, diríem, per una recerca de dir hi ha qualque cosa més, no? Te trobes que a dins la teva experiència de la vida, no només cristiana, a dins la teva experiència de la vida, hi ha qualque cosa més. Has de respondre a qualque cosa més, no? I crec que, bueno, per ara estic responent en aquesta pregunta que m'ha fet. I enguany és el meu primer any aquí, en el seminari, i estic molt content d'estar aquí. És una experiència molt, molt bona i guapa. Sobretot el viure en comunitat. Jo és la primera vegada que convisc en comunitat. Són 6 anys de formació acadèmica. Els dos primers anys són estudis... Quin és el camí per aconseguir la felicitat? Bàsicament, tothom pensa que la màxima felicitat és estimar. Però l'estimació té també molt d'àmbits. Hi ha l'estimació a un mateix, que se desenvolupa a través de satisfacció dels sentits, el menjar, el beure, la droga... Totes aquestes coses produeixen un plaer i per molts aquesta és la base de la felicitat. Però n'hi ha altres que l'estimació se basa més en l'estimació en els altres. Jo diria que això és la regla bàsica del cristianisme. I els més compromesos del cristianisme, teòricament, toquen a ser els capellans. Per això és que avui tenim en nosaltres un convidat que aspira en el sacerdoci. Es tracta d'un veïnat nostre, un veïnat d'Artà, que està estudiant, ell mos dirà quin curs s'estudia i tot això, és en Xisco Vicenç. Xisco, bon vespre, com estàs? Bon vespre. Tu creus que la felicitat la trobaràs en el sacerdoci? Jo crec que sí. I he estat... Ho vaig intuir antes d'entrar, que podria anar per aquí la meva felicitat. He estat una partida d'anys, enguany he acabat 6è. He estat feliç i crec que el que m'espera davant pot ser apassionant. Sí. Bueno... Thank you.
Bon vespre, senyores i senyors espectadors. Benvinguts una altra setmana en el programa Sal i Llum. Tota persona té una aspiració màxima, que és aconseguir la felicitat en aquest món. Però